Per explicar aquesta casa s'ha de mirar una mica la llegenda i la història, perquè és que les dues no es contradiuen, al contrari, es complementen, i llavors entens una miqueta el per què li diuen la casa del diable o del dimoni. El que s'explica és que aquí vivia un fabricant, el senyor Agustí Atzeries, i tenia una casa doncs, que estava al mateix lloc on està aquesta, però molt més senzilla, un estil molt més senzill. El que sembla ser és que com que el tema dels negocis li anava molt bé, doncs va començar a agafar un estatus i volia que la seva casa reflexés aquest estatus. No? Llavors va encarregar a Joan Baptista Pons i Trabal, que és un arquitecte de Barcelona, li va encarregar una mena d'ampliació. Es diu que per una maledicció gitana, ja que aquí estem a la zona gitana, doncs es va arruïnar. Es va arruïnar el senyor Atzeries, va quedar amb la casa a mig fer i estava tan entusiasmat amb la casa que va dir que vendria la seva ànima al dimoni si aconseguís els diners per poder acabar la casa. Va tocar la loteria, no se sap si per atzar o perquè realment el dimoni el va escoltar. El cas és que el senyor Atzeries ho va creure, es va creure que havia estat el dimoni i no tan sols li va vendre la seva ànima, li va dedicar la casa al dimoni. Quan tu te la mires per baix veus que, per exemple, els mascarons que hi ha a baix són, evidentment, són cares de dimoni, no hi ha cap dubte, tenen barba, banyes, vull dir, és evident. A part d'això, seria molt interessant poder recuperar les imatges que adornaven el balcó del primer pis. No? Hi havia com quatre grans murals. He sentit dir que hi havia escenes de la vida del dimoni, i faltava, no? I aquí diu que simplement no, eren simplement escenes de l'infern. I d'aquí la gent va començar a dir-li la casa del dimoni, la casa del diable, va començar a dir que si estava maldita, que si estava encantada.